La vicepresidenta de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, i el diputat de Cooperació Municipal, Emili Altur, han presentat a Carcaixent, acompanyats per l'alcalde Paco Salom, el Pla SOM per a 2018-2019, una iniciativa de Diputació que tracta d'abastir als municipis de la província amb injeccions de capital per a serveis i obres municipals. En total, els municipis integrats en la Ribera Alta rebran al voltant de 8,8 milions d'euros. Jo crec que el SOM que vàrem aprovar en el darrer ple del mes de gener és una bona notícia. I és una bona notícia, en primer lloc, perquè hem augmentat moltíssim els recursos que arriben als ajuntaments. És veritat que diu Paco que els ajuntaments sempre volen més, però és que jo crec que un bon alcalde i una bona alcaldessa i un bon regidor o regidora el que han de fer és el que ells fan, que és demanar tot allò que siga el millor per als seus pobles. El que sí que hem fet en aquest SOM és que ho han fet com un pla bianual, per tant, de que els municipis reben en l'any 2018 i 2019 72 milions d'euros, i el que sí que se potencia d'esta manera és aquella filosofia que des del primer moment vàrem encetar en la Diputació. El SOM és el pla que més diners fa arribar directament als ajuntaments, primant l'autonomia municipal. En el conjunt són 72 milions d'euros i a la vostra comarca, en la Ribera, són 8,8 milions d'euros el que arribaran per als municipis i per a les mancomunitats 335.000 euros. Per altra banda, la vicepresidenta ha destacat l'evolució que ha patit aquest pla respecte a l'anterior legislatura. L'any 2014 les ajudes no reglades, o sigui, aquelles que se donaven sense cap criteri objectiu, rondaven els 34 milions d'euros, i per a l'any 2018 s'han quedat en 2 milions d'euros que estaran en presidència i vicepresidència per a aquelles qüestions que realment sí que siguen de caràcter excepcional. Pot ser que en algun cas sí que ja està una cosa excepcional, però la diferència és gran, vull dir, de 34 a 2. Mentre que les ajudes reglades, aquelles que com per exemple el SOM o camins ideals o algunes altres ajudes que se puguen donar totes reglades en esports o en carreteres, en l'any 2014 eren uns 24 milions, ara han passat a ser 84. En la mateixa línia, l'alcalde de Carcaixent ha fet una comparativa de les ajudes que ha rebut el municipi en els darrers anys. En l'any 14-15, que és un any com enguany, no? Previ a eleccions, no per res, sinó, simplement perquè se trau doble i així ajuda molt als ajuntaments. La dotació per Carcaixent, jo parlo per Carcaixent, van ser 240, a grans números, 240.000 euros. Bianual. Aproximadament 120.000 euros per any. Enguany, en el cas de Carcaixent, per al 18-19 la dotació són 450.000, és a dir, 225.000 euros per any. Pràcticament duplicar la quantitat de l'import, i això sí que crec que tots els ajuntaments, del color que siguin, perquè així el que interessa és governar per al poble i oferir serveis, vos ho agraïm. Ho agraïm i aquesta nova fórmula i aquest nou sistema que ajuda moltíssim a suplementar els pressupostos i els recursos propis. A més, l'alcalde ha reivindicat un millor funcionament pel que fa als aspectes administratius. Una petició de millora addicional, en aquest cas de procediment. I és que en la mesura de les possibilitats, això són obres que se fan des dels pobles, normalment, són competència de la Diputació, se cedeix la competència, se delega en els pobles, i en el mentrestant n'hi ha un procediment administratiu que se fa llarg, pesat, i que mos trenca els calendaris. En la mesura de les possibilitats, jo crec que, i crec que compartiran el criteri tots els ajuntaments, és en la mesura de les possibilitats, per favor, mireu de quina manera podem agilitzar aquests procediments perquè, ja que tenim ara la informàtica i les plataformes, això mos ajuda molt més i puguem avançar i fer les obres en el mateix any. El diputat de Cooperació ha destacat la important tasca que s'ha dut a terme per tal d'acabar amb els convenis singulars. S'agraeix molt el treball de la vicepresidència en el sentit de disminuir la discrecionalitat en els convenis singulars, que era la norma, i aquesta norma era absolutament discrecional. Per a què? Per a menguar la partida de convenis i augmentar la partida de cooperació. Repetís, no és que se mengua una en favor de, no, se mengua la discrecionalitat i se potencia la racionalitat i els criteris objectius. En acabar la presentació han aprofitat per a visitar una de les obres que s'han pogut millorar al municipi amb diners provinents de Diputació, el Casal Jove. Portem una demanda, ja, una reivindicació des de fa molts anys, ja des de l'associacionisme juvenil, jo mateixa quan estava també al Consell de la Joventut, era una reivindicació que sempre hem tingut, un espai on els joves poder anar a participar de la vida social de la ciutat i que no sols siga centre comercial, però ens trobem en estopament.
queixa negativa, fins que amb diners de la Diputació vam decidir actuar, i què millor lloc que el parc municipal, el parc públic de Carcaixent, que teníem un espai que es podia condicionar, sempre ho hem dit, era el millor espai, i a la data dia d'avui s'ha convertit en el Casal Jove després de tants anys, al final resulta que sí, que podia ser. Aquests són beneficiaran els 266 pobles que conformen la província de València.